És primavera i és temps de cireres. Al Baix Llobregat hi ha un poble conegut arreu per les seves cireres, Sant Climent de Llobregat. Des de fa 37 anys celebren l'arribada d'aquest fruit amb l'exposició de cireres, culminant tot d'actes que comencen amb els cirerers en flor i les passejades que s'organitzen amb les primeres llums primaverals. Cada diumenge de maig els pagesos venen els seus productes al mercat de pagès de cireres del poble, fins al darrer cap de setmana quan es fa l'exposició, on la gent del poble exposa creacions artístiques fetes amb cireres. Enguany la collita de cireres s'ha vist afectada pel fred i l'abundosa pluja que n'han perjudicat la qualitat. El ploure tant s'ha tallat tota, però moltíssim, hem hagut de triar-la molt. Se n'ha perdut molta, Alguns anys s'ha collit el 27 d'abril i fins el 23, per Sant Jordi i per la Mare de Montserrat. Aquest any ha vingut molt atrasada perquè hem començat el segon diumenge de maig, hem començat a vendre. Hi ha anys que ha vingut més aviat i segons el temps va la cirera. Hi havia una florida molt preciosa, però i semblava que els arbres anaven carregats però han anat caient. Amb el fred i l'aigua han caigut hasta grossos encara cauen. Tot i que s'hi conreen diferents tipus de cireres, es consideren les de cua llarga com les originals que van plantar els pagesos a finals del segle XIX. El conreu de cireres al poble arrenca amb la substitució de les vinyes que s'havien perdut amb la plaga de la filoxera a finals del segle XIX per cirerers. La llegenda popular diu que hi havia un cirerer a la rectoria que era constantment saquejat per la canalla del poble. El mossèn va proposar als pagesos que plantessin cirerers i així tothom podria gaudir de la dolçor de les cireres. Tant va arrelar aquest conreu que fins i tot en temps de la República la població va ser rebatejada com el cirerer del Llobregat. L'exposició de cireres també té caràcter reivindicatiu. De fet, la reivindicació veïnal és l'origen de l'exposició. L'any 1976 les terres de conreu estaven amenaçades per un projecte d'abocador a la Serra del Garraf. La mobilització del poble va ser important, organitzant, entre altres coses, l'exposició de cireres en la que va col·laborar tothom. Afortunadament, el perill de l'abocador va ser vençut i cada any les creacions fan referència a un tema central. Aquest cop va ser la defensa de l'escola en català. L'exposició manté la tradició de la solidaritat veïnal i continua sent un treball conjunt de tot el poble. Aquest any hem fet, com no podia ser d'una altra forma, centrant-nos en el conreu de la cirera, però hem barrejat també amb l'escola i la llengua catalana. La festa de les cireres ha sigut tot un èxit gràcies a la participació ciutadana, les entitats, els voluntaris que estaven fins ahir a les 3 del matí preparant la festa de les cireres, que és la seva festa. No podem dir que l'exposició de cireres sigui una exposició d'una administració local, és de tot el poble i fins i tot de pobles veïns que ens han ajudat a portar coses, a portar llibres antics, a portar paneres, etc. O sigui, la veritat és que estem molt contents. Els gegants del poble van acompanyar el president de la Diputació de Barcelona a la visita que va servir per inaugurar l'exposició. El fet que a pocs quilòmetres de la capital catalana encara es mantingui una activitat agrícola important posa en valor el producte de proximitat, una riquesa que cal mantenir i cuidat pel futur del territori. És una festa que entorn de la cirera, un fruit primerenc, que es cultiva molt aquí a Sant Climent i que enllaça molt bé en les polítiques que s'estan emprenent de productes de proximitat. Vol dir que hi ha una gent que cultiva el camp molt a prop de la capital i que és capaç de portar el seu producte a vendre molt directament en el consumidor. Aquest producte de proximitat, que cada vegada es va extenent més, jo crec que és vital per pobles com Sant Climent i d'altres que es dediquen a l'agricultura, una cosa de la qual no podem prescindir, perquè aquí ens hi va la vida, i per tant ressaltar la importància que té aquesta fira. La recullen dels seus arbres i en honor dels visitants l'ofereixen. Un dels moments més entranyables del dia va ser la cantada de la sardana per Cireres Sant Climent, un moment de germanor dels que han fet possible un any més l'exposició de cireres de Sant Climent de Llobregat. Per això tothom exclama per Cireres.